família! Benvinguts al Vlogmas! Avui comença el Vlogmas! Perdona? Que... O sigui, Nadal, cada ovella al seu corral, sala Esteve! Cadascú a casa seva. Nadal, un xurro! Halloween. No, senyors, sí, no. A partir... No, és que... Mira. O sigui, mira i... M'estàs xafant la guitarra. Xof. Vale? I ara, tu, amb els teus d'allò de reno... Que me'ls ha posat, per ser tractant mai. Doncs això, que farem 24 vídeos especials temàtics de Nadal, amb moltes coses de manualitats, amb moltes coses de ressenyes de maquillatge i d'idees per fer, de tot. També de cuinar galetes de Nadal. Mira, les galetes d'Adden i això, que les farem dintre de poc. És que molen mil! Això sí! Veus com això sí, dona? Això sí que mola. Això sí! Fer coses, fer manualitats i fer això, això mola. I ara el primer que farem, el primer dia, avui, ara mateix, és fer l'encesa de les llums de Nadal de la Colombina. Procedeixi! Jo? Bueno, qui vols que ho faci? Bueno, ara torno. Doncs, senyores i senyors, ara fem així com una... Doncs això... Trec així. Sí, vine tu aquí, no sé ni si arriba aquí, que és igual, està amb un endoll amb una banda. Vale, estic, preparats, llestos, ja! Ah! Oh! És que té un interruptor a la llista. Oh, que maco! Oh, que maco! Quina alegria el Nadal, que fa fred! I que neva, i que està ple de coses, i d'arbres, i decorada la casa, i t'ajuntes amb tota la família, i menges, i t'ajuntes amb els amics, i menges, i t'ajuntes amb el combat de vella, i menja. I després què fas de menjar? Després què fas? Doncs després posar-te a fer exercici. T'apuntes al gimnàs. T'apuntes al gimnàs, que no hi vas ni un sol dia. Doncs això, però de mentrestant, ja arribarà el després del Nadal, de mentrestant us esperem cada dia. Sabeu com els calendaris del temps? Pim, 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 cada dia sortirà un vídeo nostre nou i cada dia podeu mirar el que fem, podeu comentar, podeu fer el que us doni la gana, bàsicament, que us esperem i fins aviat! Adeu! Adeu!